is on. I res, avui presentar-vos a la persona que ens acompanya, el ponent que ens farà durant aquest matí aquesta segona edició. És una persona que moltes i molts de vosaltres segur que coneixeu, Miquel Àngel Essomba, professor de Pedagogia de la Universitat Autònoma de Barcelona. El Miquel Àngel és doctor en Pedagogia, màster en Psicologia de l'Educació i postgraduat en Pedagogia Intercultural, i actualment dirigeix el grup de recerca ERDISC, que és l'equip de recerca de diversitat i inclusió en societats complexes de la Universitat Autònoma de Barcelona. Abans de donar-li pas i que pugui començar, us explico una mica la dinàmica prevista de la sessió. El Miquel Àngel farà una intervenció d'uns 45 minuts aproximadament, i després obriríem un espai de debat en el que pugueu compartir les vostres opinions, els vostres dubtes, les vostres preguntes dirigides al Miquel Àngel, les vostres reflexions. Ho podeu fer a través del xat o podeu fer aixecant la mà en el moment que obrim el torn de preguntes i us donaríem pas perquè féssiu la pregunta directament. Res més, simplement, Miquel Àngel, donar-te les gràcies per acceptar la nostra invitació i proposta i quan vulguis pots començar. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i una cordial benvinguda a totes les persones que heu tingut l'amabilitat i l'interès de poder compartir aquest matí un conjunt de reflexions al voltant de la situació del racisme, la discriminació a casa nostra i la dimensió educativa, de quina manera, de quina forma pot situar-se, o millor dit, resituar-se en un marc, en un context polític, social, des de la perspectiva de la diversitat cultural advers. Per fer-ho, m'he dotat d'unes diapositives que ara compartiré amb vosaltres i que em serviran com a fil conductor del conjunt de reflexions que tinc ganes de compartir aquest matí aquí. Passo a compartir-les. El primer element que voldria destacar és que ja en el mateix títol que us proposo de cara a aquesta intervenció s'identifiquen dos elements conceptuals que per mi resulten reveladors i explicatius bastant sintètics de tot el conjunt d'idees que us vull compartir. El primer d'ells és parlar de racisme, però també parlar de supremacisme, perquè parlar només de racisme ens quedaria curt per tot un conjunt d'evidències i de realitats socials que avui d'alguna manera se'n situen i representen un element afegit a la discriminació en el context de la nostra societat. El segon element conceptual que vull destacar del títol és el de temps de reacció, de la dinàmica de la voràgine, de la deriva reaccionària que en aquests moments considero que s'està produint en el context europeu. Ser reaccionari o temps de reacció és un concepte manllevat de la Revolució Francesa i que utilitzaven els il·lustrats i les il·lustrades d'aquell moment per referir-se a totes les persones de l'antic règim, de tot el que eren l'absolutisme i la reacció contrària als processos de transformació que es plantejaven precisament des de la mateixa revolució i des de la mateixa consideració i incorporació dels drets humans com un element essencial a considerar en el pacte, en el contracte social entre les persones. Per tant, aquest és una mica el marc de reflexió i de referència, un marc que d'alguna forma aniré desenvolupant a partir de 10 idees clau que em sembla que són definitòries de la situació actual de la nostra societat al respecte i que espero que puguin resultar, òbviament, de provocació i d'interès per al debat posterior i també de fonamentació del que seran, al final de la meva intervenció, les propostes que d'alguna manera, des del meu entendre, considero que s'haurien de posar en marxa des de tots els àmbits socials, òbviament des d'un observatori de transformació social com el que ens acull aquest matí també podria ser un espai per poder-ho fer i per generar, diguem-ne, debat i reflexió al respecte.
La primera idea que vull compartir amb vosaltres és una realitat que a mi em sembla que a ningú se li escapa. L'hegemonia emergent d'ideologies que podem identificar d'extrema dreta, com un genèric que ens serveix, que utilitzem per referir-nos a tots aquests plantejaments ultraconservadors, selectius, absolutament fora del marc dels drets humans i les llibertats de la ciutadania i que, a més, en els últims temps, en les 2 últimes dècades, ha viscut un reviscolament gràcies, en bona part, a un ús estratègic de les xarxes socials. És una hegemonia emergent, encara no consolidada, i respon a un pla específic, un pla que té noms i cognoms. Un d'ells, Steve Bannon, exassessor de Donald Trump, que a partir de tot un conjunt de donacions de persones d'obscura ideologia en l'àmbit dels Estats Units han anat finançant un pla específic i concret per anar extenent els plantejaments d'extrema dreta en el conjunt del que seria, òbviament, els Estats Units, però també del continent europeu. És un pla que el que es proposa és un retorn a la idea d'estat-nació, al tancament de les fronteres, a la reetnificació de les societats, al rebuig de la diversitat cultural, religiosa, lingüística, qualsevol cosa que faci olor de pluralitat des d'aquest context ideològic es nega, i a la construcció d'un imaginari mai existent, inexistent, de societats, estats-nació homogenis que rebutgen la diversitat com un element absolutament pervertidor i negatiu pel desenvolupament social. Òbviament, ja hem tingut casos específics de com aquesta hegemonia actua quan arriba i accedeix als governs. Tenim el cas exemplificador de Donald Trump als Estats Units i tota la seva política d'exclusió i de construcció d'un mur per separar els Estats Units dels Estats Units mexicans, però també tenim altres casos més propers, com és els governs d'Orbán, aquí a Hongria, i Bolsonaro, per exemple, també en el continent de l'Amèrica del Sud. En aquests plantejaments sembla obvi que qui és l'estranger és un poc expiatori de tot un conjunt de plantejaments i d'ideari imaginari que es construeix i que d'alguna manera dona resposta a un cansament i a una por que aquests grups d'extrema dreta detecten i identifiquen en la ciutadania. Un cansament de les institucions democràtiques, de la política, perquè d'alguna manera esdevé, i sobretot des d'aquests grups s'intenta promocionar la idea de que són ineficaces i incapaços de resoldre els autèntics problemes de les persones, es focalitza en l'àmbit de la política aquests elements. Per tant, en certa mesura, aquesta extrema dreta és una antipolítica des d'aquesta lògica d'una antidemocràcia. I, en segon lloc, també s'aprofiten de la por de la ciutadania davant d'un escenari molt concret i molt específic d'una profunda incertesa. Avui dia, la destrucció progressiva de les bases de l'estat del benestar fan que cada cop les classes mitjanes esdevinguin un concepte menys representatiu de la pròpia realitat social. Unes classes mitjanes que, si bé fa 30-40 anys en un estat del benestar, si apareixia qualsevol tipus de crisi econòmica, social, podien sortir o emparar-se sota l'aixopluc d'un estat benefactor que proporcionava ajuda en aquest sentit, ens trobem en una situació en les quals aquestes classes mitjanes hem passat a situar-nos en el límit de l'extrem. Avui podem ser classe mitjana i demà, pel fet simplement d'haver perdut una feina, ens podem quedar sense un habitatge, sense possibilitats de recuperació d'una ocupació de qualitat
i desclassats socialment cap a un altre àmbit que inicialment no era el de la nostra referència. Per tant, aquest és un dels primers elements que cal contextualitzar perquè les ideologies d'extrema dreta que estan lluitant per l'hegemonia ideològica i cultural de les nostres societats són, òbviament, ideologies racistes i supremacistes, com explicaré en alguns apartats posteriors. Un segon fenomen, que no per ser novedós no ho és de novedós, sí que és rellevant, ho és en la perspectiva de la intensificació. L'accés de les persones estrangeres extracomunitàries en el que és el conjunt de la Unió Europea és un tema que ve de lluny. De fet, l'hauríem de situar en un punt àlgid, per exemple, si ho recordem, en el 2015, amb la crisi de la guerra civil siriana i amb la trucada a la porta de la fortalesa europea de milions de persones que en aquell moment fugien de l'horror de la guerra, però que també venia de lluny i que ha continuat. La imatge que us presento no és una imatge precisament novedosa, però sí que és novedós el fet de que els governs liberals o socialdemòcrates que podem tenir en el context europeu estan promovent i protegint un viratge cap a posicions d'enduriment de les fronteres i de l'accés de les persones estrangeres perquè tenen, en certa mesura, por a perdre el que podríem dir suport electoral. Clarament, suport electoral. Venim precisament d'una setmana, concretament d'ahir, en el qual, diguem-ne, per sort, es va aprovar una ILP amb més de 500.000 signatures recollides en el Congrés dels Diputats, en la qual el que es proposa demanar és un procés de regularització extraordinària per acabar amb la situació de por, d'incertesa, de manca de drets i de llibertats de moltíssimes, de milers de persones estrangeres que es troben dins de les fronteres de l'estat espanyol. Una proposició d'iniciativa legislativa popular que, òbviament, Vox no va votar perquè es pogués tramitar, la qual cosa també ja diu moltíssimes coses, un partit que es nega a que es tramiti a l'espai legislatiu on resideix la sobirania popular una llei, però que també ho hem de dir, i això ens ho hem de poder explicar, partits gens sospitosos de ser racistes, com el Partit Socialista, li van tremolar les cames a l'hora de prendre la decisió de votar la tramitació d'aquesta iniciativa legislativa popular. Per tant, això és un signe dels temps i això no anirà precisament a millor. Tenim un horitzó d'eleccions europees el proper 9 de maig i, amb tota previsió, tots els indicadors i estadístiques i sondejos previs ens assenyalen que es produir un salt important de les posicions ultraconservadores en l'àmbit de la gestió de la política migratòria en el conjunt d'Europa i que, per tant, això, d'alguna manera, generarà un procés d'enduriment màxim en aquesta lògica. Venim de fa 2 dècades, totes les persones que ens coneixem, que esteu participant en aquest webinar, no? En diferents espais i plataformes cíviques al nostre país, d'una època en la qual, si us en recordeu, lluitàvem o discutíem sobre quins eren els drets que les persones que ja estaven a dins de l'estat espanyol estrangeres havien de tenir o deixar de tenir, i ara ja no ens trobem en aquesta pantalla, sinó que hem tirat en una pantalla enrere a discutir si les persones, no ja les que estan dins, sinó les que estan fora, tenen la llibertat de poder accedir. I, per tant, s'està produint un procés de desplaçament, d'invisibilització d'un debat sobre els drets de les persones que ja estan a dins perquè de forma automàtica i natural ja es neguen, i ens incorporem en un debat encara més reaccionari en el qual estem discutint sobre la llibertat
que garanteix la Declaració Universal dels Drets Humans, de que qualsevol ciutadà o ciutadana pugui moure's amb llibertat i accedir a un país de la Unió Europea. Òbviament, imatges com la que tenim en pantalla provoquen i promouen una imatge de deshumanització en la qual, diguem-ne, la realitat, que és que hi ha uns determinats éssers humans que es veuen empesos a moure's, a generar un projecte de mobilitat per buscar-se millor la vida, o més que millor, simplement la vida per sobreviure. I aquesta deshumanització es transforma socialment, i alguns mitjans de comunicació hi contribueixen a bastament, en la mirada, en la imatge de delinqüents que venen a robar el que és nostre. Si seguiu amb regularitat Twitter aquests darrers temps, aquestes darreres setmanes i mesos, sabreu perfectament de què estic parlant. Un tercer element que hem de posar en consideració i que representa un canvi significatiu, notable, tant en el discurs com en la pràctica social relacionada amb els temes de diversitat cultural, té a veure amb el que podríem identificar com ineficàcia creixent dels referents positius en tant que models d'èxit. Per les persones que no siguin aficionades al futbol, permeteu-me que us digui que tenim en pantalla un dels millors jugadors del món. I us ho diu una persona que és del Barça, però que en qualsevol cas reconeix la qualitat futbolística de Vinícius Júnior, un jugador del Real Madrid, que de forma reiterada en diversos camps de futbol en els últims anys, en les últimes temporades, ha rebut insults racistes absolutament inacceptables. Uns insults que fins fa 2 setmanes vam poder constatar fins a quin punt lesionen emocionalment i moralment aquesta persona, però que això no és un cas puntual precisament, sinó que podem assenyalar-lo o identificar-lo en molts altres àmbits i espais. Aquest senyor, quan va jugar a futbol, i que, com us dic, per mi és un dels millors jugadors del món, doncs rep insults, com veieu una imatge, ell s'intenta burlar-ne, no? De mico, menja't el plàtan, i qualsevol tipus d'insult i de vexació, de denigració de la seva característica d'humanitat, de la seva naturalesa humana, per tal, diguem-ne, de fer-ne mofa, de fer-ne escarni. Això és especialment dolorós, però també especialment preocupant des d'un punt de vista social, perquè d'alguna forma es trenca aquella hipòtesi que fa algunes dècades algunes i alguns doncs, ens plantejàvem, en la qual intentàvem promocionar i promoure que en les elits culturals, econòmiques, socials i intel·lectuals hi haguessin persones representants de grups socialment potser no minoritaris, però sí minoritzats, i que aquesta representació en una situació d'estatus superior, d'elit social, faria canviar, provocaria un canvi en les actituds de les persones de la ciutadania en relació a aquests elements. No? O dit d'una altra manera, el que passa a la superestructura, d'alguna manera pensàvem que anava a canviar els elements, els plantejaments de la infraestructura social. I això avui dia, un exemple d'aquesta naturalesa, un Vinícius que, com us dic, fa 2 setmanes es va trencar a plorar en una roda de premsa anunciant un partit de futbol que els seus companys havien organitzat i li havien dedicat per lluitar contra el racisme i el supremacisme, doncs no està funcionant i és precisament una hipòtesi que avui dia puguem dir que sigui valuosa per afavorir un marc d'interculturalitat. La animalització que en aquests moments s'està fent de persones de prestigi social, com podia ser aquest jugador de futbol, però podíem posar molts altres exemples, segur que ara us venen al cap uns quants,
és una estratègia claríssima de les ideologies racistes. El nazisme, en el seu moment, ho sabia d'una forma molt clara, perquè recordareu en la vostra ment haver vist imatges dels anys 30 i dels anys 40 en els quals la propaganda nazi de Goebbels, que en sabia molt d'aquesta propaganda de la ideologia racista, identificava les persones jueves com a rates o com a polls. Rates, en plan invasió massiva i ocupació d'espais que pertanyen a uns altres, o polls, des d'aquesta lògica d'infecció. Aquesta animalització d'éssers humans és aquesta característica pròpia que avui dia es posa de manifest i que em dona pas i em dona l'oportunitat de parlar del concepte, precisament, que us anunciava a l'inici de la meva intervenció, de supremacisme. Perquè quan utilitzem aquesta animalització, podem dir que són insults racistes. El racisme estrictament, i si ens agafem a les paraules de l'eminent antropòloga Teresa San Román o la recentment traspassada Dolores Juliano, és una discriminació, per tant, una negació de drets i de llibertats a un individu en funció del seu origen ètnic o en funció del seu color de la pell. Però quan jo estic dient mono vés-te'n al teu país a un jugador de futbol o qualsevol altra persona representativa d'un grup social minoritzat, d'alguna manera, més enllà que estic vulnerant uns drets de dignitat humana i d'injúria, des d'una perspectiva pròpiament de racisme social o institucional, d'accés a un habitatge o a una plaça de treball, no és ben bé el mateix. El que estem utilitzant fonamentalment és una consideració d'una superioritat biològica, moral, ideològica d'un grup en detriment d'un altre grup que considerem i identifiquem com a inferior. I, per tant, a mi m'interessa particularment fer èmfasi en aquesta lògica de supremacisme perquè és un element que anirà increixent. No només des de les ideologies racistes, des de les ideologies d'extrema dreta, hi ha una avidesa per negar drets a les persones que no formen part de l'univers de l'imaginari de la majoria social, sinó que, a més, hem d'aprofundir i posar el dit a la nafra, a la llaga, en la seva idiosincràsia, en la seva identitat des de la pròpia naturalesa humana. I això es fa des d'aquest supremacisme, des d'aquest valor de superioritat que, com us dic, crec que coneixem prou bé. A casa nostra, però, passen més coses. Una de recentment novedosa, concretament des de les darreres eleccions del 2023, que és que comencen a haver-hi governs municipals obertament d'extrema dreta i populistes. En aquests moments, la presentació de candidatures d'extrema dreta, per exemple, recordarem fa una o dues dècades els intents a la ciutat de Vic i d'altres petites poblacions, més petites que Vic em refereixo, de candidatures d'extrema dreta que no van tenir èxit, que no tenien un sostre, diguem-ne, electoral que les pogués promocionar, però avui dia sí. Avui dia tenim ja una capital de comarca, a Catalunya, que està governada per un partit obertament racista i d'extrema dreta. I les evidències són explícites. Aquest govern racista i d'extrema dreta, sense anar més lluny, ho sabem prou bé, en els darrers mesos va promoure una política de dificultar l'empadronament a persones d'origen estranger, a persones que portaven més d'una i dues dècades vivint en el seu municipi. Òbviament, això és absolutament criticable i denunciable des d'una perspectiva de lluita antiracista, perquè estem parlant de negació de drets bàsics i essencials que les persones tenen, però sobretot és preocupant perquè, d'alguna manera,
es posa de manifest que la política de l'extrema dreta racista està disposada a saltar-se la llei quan no és a favor de la seva conveniència. I aquest és un element gravíssim, perquè en el moment que trenquem les regles del joc, la democràcia està en perill. En el moment en el qual ens creiem des d'una superioritat moral que un suposat bé col·lectiu de defensa i protecció d'unes imaginàries defenses d'un determinat grup ens podem saltar la llei, alguna cosa s'està trencant i el que es posa de manifest no és només en risc la convivència, sinó també a la mateixa democràcia. Quan una formació racista d'extrema dreta se situa en aquesta tessitura i en aquesta conjuntura, també hem de dir-nos-ho, ho fa perquè creu que el benefici que pot obtenir d'impulsar aquesta política és molt i el risc de poder-la impulsar és baix, perquè també sap que els vent li bufa a favor i que d'alguna manera aquest vent a favor farà o obstaculitzarà bastant que pugui haver-hi una denúncia social o política per part d'altres formacions en aquest sentit, com certament hem pogut veure que ha passat. Quan des de l'extrema dreta racista es consideren i se senten legitimats per saltar-se la llei, estem entrant en un punt de no retorn molt perillós que hem de considerar. Un altre element que vull posar de manifest és un cert negacionisme sobre el propi passat colonial català. I aquí, si em permeteu, us he de posar un exemple personal. El mes de febrer del 2023, als 60 minuts, es va difondre un reportatge fet per Televisió de Catalunya en el qual es parlava i s'explicava precisament quin havia estat el passat colonial català, un element del qual precisament a nivell social no és que se'n parli gaire i que d'alguna manera posava l'accent o l'atenció en aquesta realitat invisibilitzada o ocultada. Jo vaig veure aquest programa, em va sacsejar, òbviament no va dir coses que jo no sapigués, però que quan les veus totes juntes en una mateixa imatge et fan faradat i vaig utilitzar una xarxa social, Twitter en concret, per expressar la meva opinió. Venia a dir el que veieu en pantalla, no? De dir, jo després de veure aquest programa, quan passi per davant de la Pedrera, quan vagi a passejar per Güell, al meu barri, o quan miri el Liceu, jo no me'ls puc mirar de la mateixa manera. Què vol dir? Que no hi aniré o que no m'agradaran, ni de bon tros. Però, en tot cas, sí que incorporaré una mirada decolonial que, gràcies a aquest programa, havia tingut l'oportunitat de desenvolupar. I, a més, feia com una proposta social oberta de dir, escolta'm, la memòria històrica no només potser l'hem de centrar en casos associats a la horrible guerra civil i a tots els crims que s'hi van perpetrar, sinó que potser l'haurem d'eixamplar al segle XIX i posar-hi també, començar a visibilitzar tot el que té a veure amb la monstruositat de l'esclavisme promogut des de capitals econòmics i des de plantejaments empresarials que provenien de Catalunya. Bé, us he de dir que aquest és el tuit que amb més popularitat he arribat a tenir. Va acumular fins a 230 respostes en un lapsus de temps brevíssim i, com us podeu imaginar, menys maco em van arribar a dir de tot i més, no? Per exemple, que si jo, que soc director d'una càtedra d'educació, dic bestieses com aquestes, que no anem bé i que ja n'hi ha prou de collonades. Que això es veu que del colonialisme
i aquestes coses de criticar-nos i de fer autocrítica com a poble, doncs és una collonada. No? Em demanaven que marxés perquè els xarnegos resulta que no hem d'estar als nostres barris. Aquest personatge que parlava dels nostres barris, no sé exactament a quins nostres feia certament referència, però en qualsevol cas segur que a mi no m'incloïa. Altres coses boniques que em van dir van ser tanta retòrica per insultar els catalans i l'únic que fas és el ridícul. M'exhortaven a marxar ben lluny i no tornar, que me'n vagi a Madrid, que tots allà són fantàstics, com si resulta que criticar el colonialisme català no pogués significar criticar el colonialisme espanyol també. Soc imbècil. Està escrit en faltes d'ortografia perquè he intentat ser absolutament fidel a la forma en què s'expressaven les persones per respondre al meu missatge. No? Soc imbècil, soc estúpid i soc un endollat a la universitat, perquè es veu que a les universitats les persones s'endollen, especialment a les universitats públiques, suposo. També altres missatges. El tema de que jo marxés i que no tornés va ser un element absolutament recurrent. Soc tarat, no hauria d'haver provat l'educació primària, tot i que vaig estudiar a l'EGB, que no soc seriós, que dono vergonya, ficant-se ja amb els meus orígens, i que vagi que em surti un avantpassat, el meu cognom, i un dels més il·lustrats em va arribar a dir puto racista anticatalà. Tenim molta feina en l'àmbit de construir el pensament colonial, de reconstruir i impulsar un pensament decolonial, perquè el nostre discurs i la nostra pràctica encara està molt amarada d'aquest imaginari que d'alguna manera ens aborda. No? Encara moltes vegades parlem de la colonització, en aquest cas, si voleu, parlem obertament, no? Espanya en l'àmbit de l'Amèrica del Sud i l'Amèrica Central, quan no hem de parlar de colonització. Allò va ser una ocupació, i una ocupació militar i per la força. De la mateixa manera que també parlar dels Golden Years, per exemple, en el cas del poble neerlandès, quan parla de l'arribada als contextos de la Indonèsia actual, o quan es parla del siglo de oro, en l'àmbit de la cultura i de la societat espanyola dels segles XVI, del segle XVII, molt d'or potser ho serien per tot l'or que es va expoliar i tota l'argent de les mines de l'Amèrica Central i de l'Amèrica del Sud. Però des d'una perspectiva de drets i d'humanitat, allò va ser clarament un genocidi. I no utilitzem el concepte de genocidi. Utilitzem altres termes i altres fonts per parlar-ne. No? O fins i tot es pot arribar a parlar de que la colonització al capdavall va ser la portada de la civilització. No? I encara tenim en l'imaginari aquella divisió entre pobles civilitzats i pobles pendents de civilització, i com els civilitzadors, i ho utilitzo obertament en masculí perquè també hi ha un factor de patriarcat subjacent, doncs eren emprenedors, quan en el fons el que van ser va ser clarament expropiadors de riqueses naturals en aquest sentit. Hi ha una narrativa de la mentida, una narrativa que nega una realitat que és la que va ser i que mitjançant la construcció d'un discurs d'invisibilització dels factors negatius que afectarien una determinada moral del políticament correcte, no ens deixen entreveure el que hi ha al darrere. I en l'àmbit de l'acceptació del passat colonial, aquí a Catalunya també, i aquest procés de deconstrucció, doncs tenim molta feina a fer. Perdoneu, m'havia oblidat de l'insult que era esclau del meu subnormalisme atàvic. Bé, una altra característica no nova, però sí no nova en tant que contingut, però sí en tant que intensitat,
és el reforç del relat que associa immigració amb delinqüència. Això cada vegada ho veiem més i, a més, això és un element que precisament les forces i cossos de seguretat no ajuden gaire. Aquí hem de parlar obertament de racisme institucional per part de cossos i forces de seguretat. Vull recordar el cas concret d'aquesta Setmana Santa darrera, al barri de Lavapiés, per exemple, en les quals suposo que vau seguir un assetjament i una violència física brutal en una identificació al carrer per part de la Policia Nacional. Jo podria també posar algun cas de casa nostra i, en qualsevol cas, el que queda clar és que aquest relat que associa immigració amb delinqüència s'està intensificant en un context, en un marc de referència com el que estem definint, com el que estem construint i que és absolutament coherent i consistent amb tot això. D'alguna manera, associar immigració amb delinqüència és reforçar les fronteres entre el nosaltres i l'ells, perquè ja no estem ni tan sols en el debat del nosaltres i el vosaltres, perquè si fos el vosaltres estaríem fins i tot reconeixent l'existència de l'altre. En el moment que parlem ja directament de l'ells, estem parlant de l'expulsió de l'altre del propi marc de referència o de discussió. I d'alguna manera també ens situa en un marc, en un context en el qual prenem consciència de la fragilitat de la moralitat, de la fragilitat del que representa una moral que no és universal i que té dos rasers, dues vares per mesurar la realitat social. Jo aplico una moral del bé i de la bondat en aquells que formen part o crec que formen part del meu grup i aplico una moral de la maldat, del delicte, de la corrupció, de tots els mals que succeeixen a aquell que no forma part del meu grup. Per tant, la cara brillant, la cara fosca i, sobretot, la identificació d'aquests elements. I aquest és un element particularment perillós perquè l'associació entre immigració i delinqüència impossibilita la construcció de llaços de confiança i reforça i construeix la por davant de l'altre. I, per tant, aquest és un element que probablement haurem de treballar d'una manera molt intensa al llarg dels propers temps, perquè certament s'està extenent d'una manera espantosa. L'últim tuit que recordo haver llegit en aquest sentit és el d'un racista, obertament, no se li pot dir d'una altra manera, que la setmana passada feia un tuit en el qual es queixava de com la ciutat de Manresa està farcida de moros delinqüents. Després hi havia altres respostes de sí, les seves dones van amb BMWs i van a les cues dels menjadors socials a trinxerar-se i acaparar tot de menjar gratuït a les vaques dels seus cotxes de luxe. Un altre element, com dic, igual que l'anterior, no novedós pel que fa a contingut, però sí en la seva intensitat, és la reobertura del xoc de civilitzacions. Té molt a veure amb això que acabo d'explicar anteriorment. Va ser Samuel Huntington, l'any 2000, qui va, d'alguna forma, instaurar aquest concepte de xoc de civilitzacions, sobretot per donar resposta o reforçar el probablement atemptat terrorista més terrible de la història, l'esfondrament de les Torres Bessones a la ciutat de Nova York l'11 de setembre del 2001 i que, d'alguna manera, situa l'existència de dos grans mons, el món de la cristiandat i el món de l'islam i de la religió musulmana. I com aquests mons i aquestes civilitzacions estan en xoc permanent. Una simplificació de la realitat, perquè assenyala o identifica la cristiandat com un tot homogeni
de la mateixa manera que també situa com un tot homogeni el món de l'islam. Dos aspectes que, òbviament, com bé sabeu, no responen ni reflecteixen la realitat i que, d'alguna manera, estan situant davant nostre un increment, en definitiva, del sentiment tribal, del tribalisme. Estan activant la nostra amígdala que tenim a la base del cervell, que els experts en neurociència identifiquen com un dels protocervells més primitius que tenim i que gestionen i governen les emocions i ens permeten saber situar-nos en els marcs socials, identificant els que són iguals i els que són diferents i generant tot aquest món límbic emocional en relació amb això. Realment estem davant d'una situació en la qual està incrementant el sentiment tribal, el tribalisme, un moment en el qual es necessita per construir i desenvolupar els imaginaris socials l'existència d'un enemic exterior, encara que sigui inexistent, com dic, encara que sigui imaginari, perquè certament avui dia és molt més important saber qui no som que saber qui som. Si jo us trasllado la pregunta de què vol dir ser català o catalana el 2024, tindrem probablement moltes dificultats, moltes més, que si us pregunto què vol dir no ser català en el 2023 o 2024. Assistim en un temps i en un moment en el qual es reforcen les necessitats d'identitats protectores, d'identitats que protegeixen. I en aquest sentit, el xoc de civilitzacions és una simplificació burda, absurda, de la realitat social, cultural, que serveix en aquestes finalitats i que, com dic, en els darrers temps s'està intensificant d'una manera notable. Com també s'està intensificant els processos de polarització dels posicionaments ideològics. No només en l'àmbit de la diversitat cultural, ètnica, religiosa, lingüística, en tot tipus de posicionaments. Us he agafat un exemple des d'una altra lògica de drets, en aquest cas drets associats a la igualtat de gènere, drets associats a la lluita feminista, drets relatius a la igualtat entre homes, dones, persones no binàries, persones transsexuals, i com en una enquesta recent, en els últims mesos, es va posar de manifest que hi ha un percentatge molt important, més del 50%, de persones a la societat espanyola que consideren que estan molt d'acord amb el fet que s'hagi anat massa lluny amb les polítiques d'igualtat de gènere i de lluita contra la violència de gènere. Aprofito per condemnar enèrgicament l'atemptat de violència masclista que hi ha hagut a la ciutat del Prat de Llobregat aquestes darreres hores i que ens torna a posar els pèls de punta. En una societat en la qual es continuen matant a les dones per ser dones, més del 50% de persones, moltes d'elles joves, consideren que seran massa lluny amb les polítiques d'igualtat de gènere i de violència masclista. Això, òbviament, és una reacció a les polítiques positives de construcció d'un escenari d'igualtat de gènere. I això és equiparable i aplicable, traslladable a altres polítiques, com poden ser precisament les relatives a la diversitat cultural. El discurs de que el multiculturalisme ha mort no és un discurs precisament nou, però està en la mateixa direcció. I és un discurs que hem pogut sentir en polítics arreu d'Europa, també al nostre àmbit, òbviament. El multiculturalisme ha mort i, per tant, d'alguna manera, hem de buscar i hem de tornar a una política de trinxeres. La polarització dels posicionaments ideològics crea fronteres imaginàries insalvables entre els individus, entre les persones. I aquest és un dels elements clarament perillosos que hem de tenir a considerar.
I això, en l'àmbit educatiu, comença a tenir també algunes conseqüències, perquè precisament en tant que polarització us vull posar a l'exemple concret d'una escola de Barcelona amb un nombre molt important de persones, de ciutadans nouvinguts, estrangers extracomunitaris, també amb una població gitana, amb un nombre de població gitana molt important. I en aquesta escola, que treballa per la diversitat, òbviament cultural, però també de gènere i des de la coeducació, les famílies, per primera vegada, jo diria, i diuen en la seva història, s'han unit famílies d'origen gitano, famílies d'origen senegalès, gambià, famílies d'origen marroquí, s'han unit totes per adreçar-se a la direcció i plantejar que l'escola no tracti ni treballi temes associats relatius a la igualtat de gènere. Em sembla especialment important utilitzar aquest exemple perquè és paradigmàtic de com grups minoritzats culturalment estan polaritzant la seva perspectiva de gènere i situant-se des d'aquesta lògica en un bàndol específic que no és precisament el de la igualtat de drets. I això ens genera una complexitat social que hem d'abordar i que ens ha de donar molt a pensar i, sobretot, molt a fer. Vaig acabant aquest repàs amb una fotografia d'aquest senyor. No sé si el coneixeu, per aquell o aquella que no el conegui, es tracta de Rishi Sunak. És el primer ministre britànic, un senyor no precisament sospitós de tenir 8 cognoms anglesos, fent paròdia o analogia amb els 8 cognoms bascos o catalans, pel·lícules divertidíssimes que parodien aquest racisme social que moltes vegades tenim. I el senyor Sunak, que és primer ministre del Regne Unit i que, com dic, no és gens sospitós de tenir 8 cognoms anglesos, de fet, és d'origen de la joia de la corona de l'imperi britànic, doncs és primer ministre. I d'alguna manera això ens hauria de fer pensar si d'alguna manera aquell argument que he exposat anteriorment de que persones que se situen en l'elit política, social, econòmica, pertanyents a grups socialment minoritzats, doncs fan canviar o no fan canviar les lògiques socials. Potser em podríeu dir, t'has contradit, Miquel, perquè al capdavall aquest senyor és primer ministre perquè hi ha hagut una majoria política que l'ha col·locat en aquesta posició, no? Igual que va haver-hi una gran majoria social de població nord-americana que va votar el primer president negre, Barack Obama, als Estats Units, o també a les eleccions, tornem a Anglaterra, a la municipalitat de Londres, es va aprovar la candidatura de l'alcalde Sadiq Khan, un senyor que obertament és musulmà i que és alcalde de Londres. No? També tenim alguns exemples a casa nostra. Tenim un partit d'extrema dreta que, concretament, el seu cap de files i de llistes a la demarcació de Barcelona és una persona amb antecedents, amb ascendents africans i, per tant, d'alguna manera, seria també un element a reflexionar. La pregunta que, en el fons, ens hem de fer és com és possible que, d'alguna manera, hi hagi persones que podrien ser representatives de grups socialment minoritzats, denigrats, deshumanitzats, i que, en canvi, adquireixen aquest estatus tan elevat. Doncs per una raó molt senzilla, i és que, d'alguna forma, han deixat el seu origen ètnic absolutament de banda i s'han deixat assimilar absolutament per tot el que seria els plantejaments de l'hegemonia majoritària
social. Són persones de pell negra, però d'actitud i comportament obertament i manifestament blanc, si m'ho permeteu dir així. I és més, aquestes persones són coneixedores de que per poder accedir a aquest lloc de responsabilitat han de renunciar a la seva pròpia singularitat o al seu propi origen i assimilar acríticament el que seria els patrons de comportament que marca l'hegemonia social i, a més, amb una força i amb un impuls que els fa ser encara molt més exclusors i excloents del que podrien arribar a ser si no tinguessin aquests orígens. Vull recordar, per exemple, en aquest sentit, que Rishi Sunak, la crisi de govern més dura a la qual s'ha hagut d'enfrontar no ha estat per temes econòmics o per temes associats a la política exterior, sinó precisament perquè estava promovent una llei, una normativa d'immigració i estrangeria absolutament radical contrària als drets de les persones estrangeres que fins i tot des del seu propi partit el van haver d'aturar i contenir perquè era una llei que se saltava fins i tot també tot el marc normatiu i de drets de l'ordenament jurídic, en aquest cas britànic. Per tant, atenció també a com d'alguna manera no ens hem de deixar enganyar pel fet de que determinades persones representatives o que podrien ser representatives de grups culturals minoritzats accedeixin a aquests llocs de poder o a aquestes elits perquè en el fons no són representatives. Simplement es presenten i es representen a si mateixos des de la negació dels propis orígens i des de la radicalització del combat i la lluita contra el que ells, d'alguna manera, podrien arribar a representar. Per últim, vull acabar aquest repàs, abans d'entrar en la dimensió de les propostes, situant que en relació als drets humans també hi ha hagut un procés de canvi de lògica en el seu abordatge. Fa 15-20 anys parlar de drets humans era acceptat. Parlar de drets humans ens situava en una lògica, en una conjuntura d'hegemonia. Es parlava de que el sistema educatiu havia de ser un sistema que eduqués en els drets humans. Sabem que avui dia parlar de drets humans no està de moda. És més, si algú parla de drets humans i defensa i promou els drets humans, pot ser considerat socialment com una persona que està fora del seu temps i que d'alguna manera ja no representa en absolut el que seria la realitat del que s'està vivint a la nostra societat. Els drets humans estan denigrats. Els drets humans estan qüestionats més que mai. I aquelles i aquells que defensem els drets humans, vull entendre que totes les persones que compartim aquest webinar, entre d'altres, són persones que estem vistes com persones que estem generant un discurs passat de moda, antic, que res té a veure amb l'actualitat. I, per tant, d'alguna manera nosaltres podem acabar fins i tot construint una sensació, un sentiment de que certament hem d'intentar recuperar l'hegemonia dels drets humans. La qual cosa, òbviament, ha de ser un objectiu irrenunciable. Però des d'una lògica d'hegemonia no podem actuar per poder-ho fer. Intentaré explicar-me. Hem d'intentar recuperar els drets humans i que parlar-ne i situar-ho en el debat social i el desenvolupament de polítiques públiques sigui un element fonamental. Però no des de la lògica a la qual estàvem acostumats quan els drets humans se situaven en un marc d'hegemonia, sinó des d'una lògica de resistència. Avui dia probablement no és un temps d'hegemonia en el qual desplegar, consolidar o sostenir drets humans,
sinó més aviat un temps de mantenir, d'esperar, d'aprofitar escletxes socials per poder preservar la brasa dels drets humans. I aquest és un element que penso que ens hem de poder dir i hem de poder reflexionar. Quina ha de ser la lògica de resistència sobre la qual construïm a l'edifici l'arquitectura del valor dels drets humans. Bé, fins aquí aquest repàs al que jo crec que és l'actualitat associada a les lògiques de racisme i de supremacisme en el nostre marc, en un temps de reacció, però així vam quedar d'acord amb l'Observatori, de fet no podria ser d'una altra manera, hem de poder aportar algunes pistes sobre com poder donar resposta o com poder treballar això, i en concret des de l'educació, que és probablement el terreny que jo hi porto treballant més temps i que he fet el fruit d'aquest treball alguna cosa m'ha quedat. Les estratègies per interculturalitzar projectes educatius avui dia en un escenari com el que acabo de plantejar, si estem d'acord, ens situa en primer lloc en una lògica diferent de la construcció del projecte intercultural. Perquè és que resulta que no partim de zero. En un context advers, amb totes les característiques semblants, com les que acabo d'esmentar, el marcador se situa a -10. I, per tant, tenim una feina molt important des de l'àmbit educatiu, els centres escolars, però també tota l'educació que es fa en l'àmbit social, de lleure, tot el que cobreix i extén la possibilitat de l'educació, un procés de deconstrucció d'aquestes categories que d'alguna manera s'estan instal·lant d'una manera poderosa en el marc del discurs de la narrativa social al voltant de la diversitat. S'ha de treballar des d'educació per qüestionar que existeix un xoc de civilitzacions. S'ha de qüestionar o s'ha de treballar i combatre que no es pot insultar a un jugador pel color de la seva pell. S'ha de poder treballar la necessitat o la possibilitat de que persones que venen a buscar una vida millor, o com deia, simplement una vida, no són persones necessàriament delinqüents. I, per tant, tot això és un procés d'anàlisi i d'aproximació crítica que cal fer i que resulta imprescindible per poder posar el marcador a zero, que aleshores sí ens permeti construir el projecte intercultural que coneixem bé i que no cal, òbviament, crec, en un fòrum, en un espai com l'actual, que ens hagin de dir. Per tant, aquest és el primer apunt, que des d'una perspectiva estratègica a mi em sembla que ens hem de poder dir i que és fruit dels signes dels temps. No podem construir el projecte intercultural el 2024 si no generem un procés de deconstrucció del racisme ja no latent, sinó expressat i manifestat, i el supremacisme viscut a la nostra societat. I, per tant, aquí hi ha feina a fer, perquè si no ho fem així, construirem l'edifici de la interculturalitat sobre uns fonaments de fang. I quan l'edifici de la interculturalitat, lògicament, construït sobre uns fonaments de fang, fracassi, perquè tot edifici construït sobre uns fonaments de fang tomba, reforçarem encara més les posicions i les tesis d'aquells i aquelles que neguen el multiculturalisme i la realitat multicultural com una realitat de valor als nostres països. Per tant, el primer marc estratègic educatiu de visió hauria d'anar per aquí, i si es crea un grup de treball, doncs aquest probablement hauria de ser una de les primeres línies de treball a considerar. Atenció, que primer hem d'anar a construir els fonaments i veure com els construïm des de la raó, des del treball cognitiu, des de l'anàlisi crítica, des del dilema, des del debat, com ens esforcem per generar processos de dissonància cognitiva, de conflicte cognitiu, que permetin realment un tipus de treball
diferent a posteriori. La segona estratègia, més de caràcter cognitiu, emocional, té a veure amb l'educació de la mirada. En l'educació de la mirada. Perquè el 2024, probablement més que en les últimes dècades, nosaltres no som nosaltres, sinó que nosaltres som els nostres cossos. Quan jo surto per la porta de casa meva i em creuo amb altres persones, no sóc el Miquel o el Miquel Àngel. Sóc un home de 53 anys, negre, calb, això, si no hi ha calvofòbics no és important, i això és el que la gent veu de mi i de cadascun i cadascun de vosaltres direu què és el que veuen els altres quan sortiu per la porta de casa vostra. No? Que no veuen a la Raquel, ni veuen al Josep, ni veuen a l'Ariadna, sinó que veuen doncs, el que representeu socialment que sou. No? I la veritat és que aquestes mirades i aquesta observació no ens ajuda precisament en el combat contra el racisme i el supremacisme, perquè al final el que fem és reforçar una adscripció social en funció d'unes característiques individuals i una simplificació de les persones en funció del seu fenotipus, els elements que socialment hem convingut que són rellevants o que han de ser marcadors identitaris a partir dels quals situar-nos. I per tant, jo quan vaig pel carrer i veig que hi ha una ciutadana, un ciutadà, en aquest cas posem per cas una ciutadana, que porta un vel al cap, veig simplement i simplificadament una mora. No veig que pugui ser una persona que es representa a si mateixa com a dona o una persona que pugui ser, per exemple, no binària o que pugui ser una persona que treballa en l'àmbit del comerç o que treballa en l'àmbit de l'educació. Simplement redueixo i simplifico la meva mirada en allò que la societat m'ha ensenyat que he de fixar-me i donar-hi més atenció. I, per tant, l'educació de la mirada per poder veure més enllà del que apareix en els ulls, no necessàriament físics, sinó també als ulls del nostre cor, no només del nostre cap, és un element molt important. És imprescindible i resulta més important que mai que des de l'educació treballem perquè les persones adquireixin una mirada complexa i interseccional que els permeti veure molt més enllà d'una única característica que simplifiqui una totalitat a partir d'una anècdota o d'una característica única, el que és una persona, un grup, un conjunt de la nostra societat. I la tercera i darrera estratègia, que em sembla fonamental, i amb això ja acabo la meva intervenció per donar pas al debat, té a veure amb el factor, amb el valor de la descoberta. Aquesta polarització a la qual m'he referit fa uns minuts, aquest xoc de civilitzacions que ens redueix i ens simplifica el món en dues parts, aquesta estigmatització de determinats grups minoritzats i aquesta utilització de les xarxes socials per reforçar i enfortir aquesta polarització, aquest xoc i aquesta simplificació, fan que d'alguna manera tinguem cada cop menys ganes d'acostar-nos a l'altre, d'anar a la recerca de l'alteritat. I el cert és que les persones expertes que treballen i estudien com sortir-nos-en d'aquest atzucac social, un d'ells, Pablo Malo, amb una obra excel·lent, extraordinària, sobre els perills de la moralitat en l'actualitat, ens venen a dir, escolteu,
no tenim altra sortida que aquesta. I aquesta sortida és anar a la recerca de l'alteritat. Cada vegada ens atrinxerem més en les nostres pròpies posicions. Només volem escoltar aquells que ens diran allò que volem escoltar. Llegim el diari, digital o en paper, escoltem la ràdio o mirem la televisió, que ens dirà allò que volem sentir i volem que ens informin. No amb informació, probablement, sinó fins i tot amb opinió. M'esfereix veure determinats telenotícies d'algunes cadenes que són pamflets d'opinió ideològica a favor d'un determinat corrent concret o específic. I és aquesta la realitat. Ens fa cada cop més mandra. I aquesta polarització dificulta i impossibilita la construcció de marcs de convivència i de marcs interculturals. Per això l'educació, que és l'únic espai social, conjuntament amb els hospitals i els cementiris, per on hi passem totes i tots en algun moment a la vida, de moment, són espais, l'educació és un espai en el qual doncs, hem d'intentar, hem de procurar que allò que es faci educativament sigui anar a la descoberta i la recerca de l'altre. L'educació ha de ser un espai de trencar trinxeres, de desatrinxerar-se, d'anar a buscar aquell que em fa mandra escoltar, que em fa por o que em genera inquietud, perquè aquesta és l'única sortida al construir nous llaços de confiança i de descoberta que ens permetran crear marcs d'interculturalitat. I, per tant, aquí tenim una feina molt important de construcció de projectes compartits que ens permetin això. I probablement ho estic dient i m'estic imaginant a mi llegint determinada premsa, per exemple, madrilenya, o mirant determinats canals o parlant amb determinades persones que formen part de determinats partits polítics, i us asseguro que, clar, la mandra és infinita, però és que és l'única via que tenim i que ens queda per endavant per poder lluitar contra el racisme, contra el supremacisme i superar un temps de reacció. Moltíssimes gràcies per haver-me escoltat i quedo a la vostra disposició per totes aquelles paraules i intervencions que vulgueu fer. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, Miquel Àngel. Si deixes de compartir, perfecte. Doncs molt bé, escolteu, quan ens vam trobar amb el Miquel Àngel per proposar-li que participés en aquest Mirades Transformadores, li vam demanar que ens fes una proposta diferent, amb una mirada justament diferent, i vaja, crec que estarem totes d'acord que ho han fet, no? Que ho ha fet. Abans de donar pas al debat, dir-vos que tant la presentació que ha fet servir el Miquel Àngel com el vídeo, la gravació de tot el webinar, estarà penjat en la seu virtual de l'Observatori. Per tant, hi podreu accedir en el moment que vulgueu. I dit això, doncs, donem pas a això. A l'espai ens queden uns 20 minuts. Com he comentat abans, via xat, qui vulgui, o directament aixecant la mà a través de l'icona que teniu, com sempre, a baix. Anirem donant paraules. Us demanaria que les preguntes i intervencions fossin el més concretes i breus possibles i així ens podrem donar joc a tantes persones com vulgueu participar. Per tant, si algú vol trencar el gel, alguna pregunta, alguna intervenció, aixequeu mà i vaig donant paraules. Sí, Javier Bonomi, endavant, quan vulguis. Tens el micro silenciat? Ahí, perfecte, ara l'ho he provat. Moltíssimes gràcies, la veritat és que és molt gratificant, molt interessant poder escoltar de primera mà a Miquel, així que gràcies. Seré breu. La veritat, a nivell d'educació, em sembla que és molt important perquè evidentment és absolutament necessari, diguem, transformar i fer que l'educació sigui una eina, diguem, integradora i de no discriminació, etcétera, etcétera. La pregunta va respecto a las eines, ¿no? ¿Qué pasa? Al ser estructural el racismo, la discriminació, també els textos, també
la currícula o todo lo que es el sistema educativo ja és discriminador i invisibilitza a col·lectius molt concrets i se parla d'una història única i està molt ligada, específicament a una supremacia, d'Occident i a unes qüestions històriques que són més que evidents, no? O sigui que si no logrem un canvi estructural, com podem, arribar també a reeducar o transformar l'educació? Esta seria la primera de les qüestions. I segona, em sembla important també, respecte al reconeixement de l'altre, la qüestió de poder assumir una catalanitat més àmplia, una catalanitat que pueda, incorporar diferents visions o diferents elements culturals dels que venim aquí, perquè si no, sempre seremos els altres o sempre seremos les persones que no ens adaptem a la cultura, monolítica, no? I després, per últim, em sembla important, he participat a un estudi de l'Autònoma, el Jordi Pàmies, sobre les pluridentitats, no? Aquesta visió de poder tenir diferents identitats, també, evidentment, la catalana, però, els catalans de los 8 cognoms catalans també, podrien assumir aquestes pluridentitats que van una mica de lo local a lo general, no? A nivell d'administració local i de cultura local cap al general, no? I per últim, fa 2 o 3 setmanes hem assistit a una reunió a Brussel·les, a la ONU, a un anàlisi sobre el Pacte Mundial sobre les Migracions i, evidentment, va absolutament en la línia que s'estava parlant respecte a les polítiques migratòries. Passa que també hi ha una realitat. El suïcidi demogràfic d'Occident i d'Europa específicament demana immigració i demana específicament treballadors. I aquesta contradicció fa que Europa finalment farà una política d'immigració a la carta tipus canadenca i això serà la forma de, entre cometes, importar, dic aquesta paraula perquè he assistit a una reunió d'un partit de govern molt important aquí a Catalunya i justament alguns dels especialistes o de les persones molt rellevants parlaven d'importar immigrants. Ahí està la cosificació també de nosaltres com mano de obra. Lo deixo ahí i moltíssimes gràcies. Molt bé, Javier, moltes gràcies. Miquel Àngel, si et sembla, agruparem 2 o 3 preguntes si n'hi ha. D'acord? Per tant, si algú més té alguna pregunta per afegir a les que ha fet el Javier. No? Doncs mentre aneu pensant, Miquel Àngel, endavant, si vols. Sí, gràcies, Javier. Ben retrobat. Planteges moltes coses que donarien peu a una altra conferència, però també seré telegràfic per donar espai per si altres persones volen fer comentaris. Totalment d'acord, el racisme estructural o el racisme institucional afecta totes les institucions socials, l'educativa també. I concretament en la pràctica de l'organització del sistema educatiu ho veiem d'una forma molt explícita quan parlem de segregació escolar. Escoles, per exemple, on hi ha una concentració 100% de persones, de nens i nenes, de famílies d'origen nouvingut, d'origen estranger, en un barri en el qual hi ha altres escoles en les quals no hi ha ni un. I per tant, tens tota la raó. De tota manera, deixa'm que et digui que em sembla que això a casa nostra, si més no, hi estem caminant. No hem arribat ni de bon tros on hem d'arribar, però sí que hi estem caminant en la possibilitat de que els currículums i els materials educatius siguin cada vegada més representatius de la realitat cultural, lingüística, religiosa, ètnica de la nostra societat, com també en l'àmbit de la segregació. Vull dir que tenim un pacte nacional contra la segregació
en els quals un dels objectius principals, fonamentals, és precisament una distribució equilibrada a nivell escolar de la població i això té una relació molt directa amb l'alumnat d'origen de família estranger i que s'està treballant. I és més, aquest pacte nacional que des del 2018 està en marxa ha constituït una comissió des de fa un any que està treballant i ja té un primer informe preliminar que es farà públic en breu en les properes setmanes sobre el treball del racisme en el sistema educatiu, de forma explícita. I, per tant, jo crec que com a observatori seria molt interessant que es pogués seguir aquest fil conductor que des de la Sindicatura de Greuges s'està treballant i que d'alguna manera em sembla com un element molt important a data d'avui per treballar el racisme estructural i d'alguna manera institucional del nostre sistema. Sobre el tema de la catalanitat àmplia són temps adversos, perquè just abans d'ahir, per primera vegada sentia que ja hi ha ciutadans, ciutadanes, companyes, companys nostres de país que parlen de l'existència d'una ètnia catalana. I incorporar el concepte ètnic i vincular-lo a la catalanitat és clarament un exercici de construcció de fronteres i d'exclusió, jo penso, sense precedents, no? Perquè dubto que aquesta ètnia catalana incorpori els valors positius i valuosos de l'islam, sense anar més lluny, aquí o d'altres llengües, que no sigui la llengua catalana o d'altres elements. La veritat és que molt interessat no he estat en aprofundir en què consisteix això de l'ètnia catalana, però la hipòtesi de partida que plantejo ja va en aquesta direcció. Molt interessant això de les pluridentitats, és cert, l'aproximació que hem de fer a la diversitat ha de ser des de la complexitat i des de la pluralitat en aquest sentit. I el que comenta sobre les polítiques a Europa i aquest fòrum que vas assistir, a mi em sembla que també és un signe dels temps. Penso que el que estem dibuixant és un marc d'una nova esclavitud, en la qual, diguem-ne, el que ens interessa és que vinguin treballadors, no que vinguin ciutadans. El que passa que, clar, el que venen són sers humans, no venen només treballadors, no? I és aquí on tenim el conflicte i on tenim, diguem-ne, l'element de fons. Per tant, diguem-ne, enfront d'aquesta nova esclavitud, crec que ens haurem de posicionar i haurem de ressignificar què vol dir ser esclau avui, probablement, i què vol dir quan a un ésser humà el prives de la seva condició de tal, com a tal, d'ésser humà, de ciutadà, i restringeixes i limites la seva concepció i la seva identitat a ser simplement mà d'obra a favor d'un capitalisme depredador que, sense cap mena de dubte, no li interessa ni la diversitat ni la interculturalitat. Molt bé. Seguim? Alguna pregunta més? Alguna qüestió? Raquel León, endavant. Bueno, Miquel, com sempre, és un plaer sentir-te i és un plaer veure com ets capaç de descol·locar a les persones que tens davant. I a mi, doncs, soc una d'elles. M'he quedat amb la frase, doncs, com a estratègia d'incorporar aquesta mirada complexa i interseccional. I llavors, com a docent, em plantejo, a banda dels currículums i de les polítiques, jo com a persona, com a docent, com a formadora, com faig possible incorporar aquesta mirada a mi mateixa complexa i interseccional, quan el que jo estic esperant són receptes i, diguéssim, alguna eina que m'ajudi a facilitar a la classe que hi hagi convivència i hi hagi harmonia? Com puc aconseguir aquesta mirada complexa i interseccional?
Ben retrobada, Raquel, també, i gràcies per l'aportació, perquè realment ens situa també en la conjuntura de reflexionar i identificar quin és el sistema educatiu que tenim i com ens hem de posicionar davant d'ell. No? Jo crec que estem davant d'un triomf sense matisos i sense ambigüitats del model, del paradigma tecnològic de l'educació. L'educació com a tècnica, l'educació com a instrument per a la construcció d'un determinat model de ciutadà, no? Enfront, en detriment de models pedagògics, educatius, emancipadors, no? De l'educació com una eina de construcció de pensament crític i de ments i projectes lliures, no? De persones, d'educar persones lliures, d'educar ciutadanes i ciutadans lliures. No? Valgui la mostra de que quan el 5 de desembre del 2023 es fan públics els resultats de l'informe PISA, que ens situen i ens identifiquen que doncs, en competència matemàtica, en comprensió lectora i en ciències doncs, han baixat els nivells educatius i a Catalunya especialment es produeix una hecatombe social al respecte que ocupa portades de diari, de mitjans com la televisió o la ràdio i que genera i desperta un debat que fa reaccionar a un govern a constituir una comissió de persones expertes per elaborar una estratègia de xoc contra el sistema i no sé quantes coses més. A mi el que em preocupa especialment de tot el que ha passat no és precisament la competència lectora o la competència matemàtica en primer terme. M'interessa com un element col·lateral. No? El que em preocupa i m'inquieta d'una manera profunda és que el que es posa de manifest és la mirada tecnològica de l'educació. És a dir, el que importa avui dia és tornar a tenir nivells acadèmics d'un passat que jo crec que mai va existir, perquè la majoria dels que estem aquí som nenes i nens de l'EGB i recordarem perfectament que quan nosaltres fèiem vuitè, la meitat de la classe no tenia el graduat escolar i, per tant, això no és un símptoma precisament que hi hagués un gran nivell acadèmic, cultural i intel·lectual. Però, en qualsevol cas, avui dia, fruit d'aquesta mirada reaccionària que pretén recuperar un passat que no ha existit mai, d'èxit educatiu i de metodologies exitoses, ens dibuixen un panorama en el qual treballar mirades, Raquel, una mirada complexa, una mirada interseccional, esdevé absolutament secundari. No? Perquè el marc o el paradigma hegemònic que està intentant instal·lant-se és el de continguts i competències per davant de tot. I en qualsevol cas, si hi ha alguna lluita, és entre si parlem de continguts o parlem de competències, però en qualsevol cas és el paradigma tecnològic de l'educació que entén que l'escola ha de ser un espai propedèctic preparador de les persones per inserir-se socialment en el mercat de treball. I com que el paradigma hegemònic és aquest, una educació alliberadora, una educació emancipadora, una educació que el que fa és cultivar i buscar mirades més complexes i més profundes de la realitat social, és un element que queda en segon terme o desterrat. I si el mainstream és aquest, es fa certament difícil que això pugui introduir-se. Ara no ens queda una altra que fer una aposta política clara i convençuda en aquesta direcció. Jo penso que aquí hi ha un element de voluntat política important i de considerar que el professorat doncs, és una peça clau per poder assumir el que seria un repte d'aquesta naturalesa. Perquè al final també ens ho hem de dir, el professorat, abans de professora a professor, que és un rol professional, doncs són ciutadans i ciutadanes com qualsevol fill o filla de veí. I això significa que són persones que estan situades en un marc i en un context social
com el que hem descrit i en el qual, diguem-ne, doncs les hegemonies van en una direcció diferent. Per tant, jo penso que aquí els dos grans elements són una forta convicció política per poder tirar endavant un projecte i un procés en aquesta direcció i, en segon lloc, una complicitat i un treball de base molt important amb el que serien les persones conductores d'aquest sistema, els que estan al volant del sistema, que són les professores i els professors, no els gestors de l'educació, els que estan realment dirigint el volant perquè, d'alguna manera, entrin en aquest discurs. Molt bé, gràcies, Miquel Àngel. Crec que no hi ha cap pregunta més i també amb la voluntat de ser complidors amb l'horari estaríem a punt ja de les 11 i per tant faríem el tancament. Jo, en tot cas, donar-vos un cop més les gràcies, Miquel Àngel, en primer lloc a tu, per suposat, per les teves aportacions, les teves reflexions. Ens les quedem i mirarem d'estirar fils de tot el que ens has posat sobre la taula, que és la idea que sempre tenim com a observatori, que no fem actes que quedin en aquell dia i en aquell moment, sinó que després seguim treballant-hi. A més, venen per davant esdeveniments polítics que ja has comentat que tindran importància. I, per altra banda, agrair-vos a totes i a tots que hagueu participat, que ens hagueu acompanyat aquest matí. Abans d'acomiadar-me, només voldria tornar-vos a animar a continuar participant a les accions de l'Observatori. En aquest sentit, dir-vos que tenim previst pel 24 de maig, si voleu ja reservar la data, el tercer diàleg pel canvi. Recordeu que el primer el vam dedicar a salut, el segon el vam dedicar a educació i el tercer el dedicarem a acció social i tercer sector. I us anuncio també, tot i que no té data, que a la tardor continuarem parlant de molts dels temes que avui ens ha parlat el Miquel Àngel perquè el diàleg pel canvi de la tardor el dedicarem a migració, a fenòmens migratoris i tot el que avui hem estat parlant. En tot cas, tota aquesta informació la trobeu a la web de l'Observatori, ots.cat, i també a la nostra seu virtual i, en tot cas, també sabeu els nostres contactes. Moltes gràcies als que esteu enviant missatges, agraint la sessió i felicitant per l'interès que ha despertat la intervenció del Miquel Àngel i, sense més, desitjar-vos bon dia, bona setmana i ens seguim veient en els diferents espais de trobada. Moltes gràcies.